Tenim la sort de viure en un lloc del món on les conserves de peix són bones i molt fàcils de trobar. Avui els donarem més vida més enllà d'un aperitiu, però a més farem un salmorejo de maduixots. La diferència més gran entre el gazpacho i el salmorejo és la consistència. Però avui la diferència més gran serà aquesta, i és perquè el farem de maduixots. En reservarem 2 pel final. I la resta els anirem així maltallant. Mireu, totes dues receptes són receptes molt antigues, que a més han anat variant una mica al llarg de la història. La diferència més gran segurament és que el gazpacho porta elements com el cogombre, per exemple, i el salmorejo no en porta, però sobretot que el salmorejo porta aquesta molla de pa que ens ajuda a donar-li una textura una mica més densa. Però hi ha alguns ingredients que no ens podem saltar, com el tomàquet. Tot i que si fóssim molt estrictes, el salmorejo, antigament, de tomàquet no en portava, no? Perquè el tomàquet fa relativament poc d'estar entre nosaltres. I el que segur que no portava el salmorejo o el gazpacho era el got americà. Això que sembla tan senzill i que ara és tan ràpid de fer, si jo us digués que antigament, i quan dic antigament no vull dir fa milers d'anys, s'havia de fer a mà, potser ja no ens semblaria un plat ni tan ràpid ni tan senzill de fer, no? Imagineu que ara, en comptes amb el got, ho haguéssim de fer a mà, ho haguéssim de fer amb un morter. Igual ens faria més mandreta. Bé. Tots dos plats sí que porten una mica d'all. Cadascú se'l fa no a la seva manera, no? Però sí que hi ha uns ingredients estàndard i la resta l'heu d'anar adaptant al que a vosaltres us agradi més. Mireu, això és el que us explicava abans, no? La molla de pa que li donarà consistència a aquest plat. Això d'aquí és... ja ho veieu, és mostassa. Aquest també és un ingredient que m'he tret jo una mica de la màniga, perquè tot i que fem una recepta antiga, mola donar-li notes en productes que tenim a dia d'avui. Posarem una culleradeta de mostassa. Que no us agrada? No passa res, no n'hi poseu. Que us agrada el picant? Doncs per què no unes gotetes de tabasco, per exemple, no? O d'algun bitxo que sigui també picant. Això una mica fet a la vostra manera. El punt avinagrat i l'aigua. L'aigua és important per ajudar així a xupar aquesta molla de pa i que se'ns trituri bé. I l'oli. L'oli hi ha dues maneres d'incorporar-lo. El podríem posar o bé ara, com farem, així, tot de cop, o bé anar-lo incorporant mentre anem triturant. Ai, que em deixava la sal. Si no ens quedarà fat, no? Això de fat és que sense sal.
Veieu? Ara ens ha quedat amb un color així una mica més ataronjat. Si el volguéssim vermell, allò vermell intens, el que hauríem de fer és triturar-ho tot menys l'oli i afegir l'oli al final i no triturar-lo, sinó que remenar-lo una mica. Però creieu-me que això és bo igual. I aquestes 3 maduixetes, maduixots, que ens havíem reservat, és per fer l'emplatat aquest més bonic. I ja ho tenim. Ara si ens veiessin els de la cofreria del Salmorejo, que expliquen que, tal com us he dit, dues de les variacions més grans que ha patit aquest plat al llarg de la història han sigut, 1, la incorporació del tomàquet, i 2, la del got batedor. Veieu, i amb la mateixa textura que té el plat, ens ajuda a que aquests daus de maduixot ens quedin a la superfície. Un toc de color. I ja veieu quina recepta fresca, refrescant i vermella i verda per aquests dies de caloreta. I ara som-hi a fer un arròs. I ja direu, un arròs? Però si això no és pim-pam, si això porta molta feina, que hem d'anar a comprar... No, pareu. Farem un arròs amb una cosa que segur que teniu tots a casa, i és amb una llauna. I és que sí, amics, les llaunes també ens serveixen per fer arrossos així, arrossos d'anar per feina. Ja us he dit que tenim la gran sort de viure en un lloc del món on hi ha conserves molt i molt ben fetes. De fet, altres països no tenen aquesta sort. I farem un arròs amb navalles i amb carxofes. La carxofa té una temporada super curta, però també és veritat que hem après a fer-la molt en conserva, no? Conservar-la de diferents maneres. Així en podem gaudir tot l'any. Aquestes carxofes heu de pensar que ja estan cuites, perquè al final quan fem una conserva, d'alguna manera ho acabem cuinant. Però jo vull dues coses. Una és que em deixin anar una mica de gust en aquest oli i després que em quedin una mica dauradetes perquè... Ai, m'agrada més, no? Quan emplatem, si té aquest punt com daurat, és més xulo. També marcarem les navalles. És important que les navalles estiguin molt poca estona a la paella, perquè si no és allò que ens quedarien com molt xicletoses, no? I no busquem això, només busquem despertar una mica el sabor.
Mira, baixeu el foc per evitar que se'ns cremin i per tenir temps de preparar una espècie com de sofregit express. Retirem tot això i agafem un porro i 3 alls. Ara en aquesta paella ens hi ha quedat tot el sabor de navalles i carxofes. I el sofregit, en comptes de fer-lo de ceba, el farem de porro. Hem de pujar una mica el foc. I ara que parlo de foc, hem de posar a escalfar el brou. Sempre que fem arròs, una norma indispensable és tenir el brou calent. Perquè si no ens passa allò de que si el tenim fred, talla la cocció, l'arròs es cuina malament... Bé. I aquí tinc 3 grans d'all que també laminaré. Mireu, vist així, sembla una muntanya d'all, però us prometo que no és tant. Un cop l'haguem sofregit, ja veureu que pràcticament ni es nota. Si veieu que en algun punt s'us enganxa una mica, doncs ja ho sabeu, o un raig d'oli o un punt d'aigua. Vaig a posar una mica d'oli i un polsim de sal, que sempre va bé per suar les verdures. Per mi en un arròs no hi pot faltar un toc de safrà, aquesta espècie que és com molt nostra. A mi m'agrada posar-lo així al sofregit perquè és una manera senzilla de torrar-lo. I perquè no se'ns cremi, hi afegim el vi blanc, així també desglacem, que així us he dit, aixequem tots els sucres que hi ha a la paella. Deixem evaporar l'alcohol i preparem el protagonista d'avui. Ja veieu que agafo balança. Soc poc fan de pesar les coses, però sí que és veritat que amb l'arròs hem d'anar amb cura. Necessito 350 grams justos d'arròs. Veieu com fa aquestes bombolletes? Això està evaporant tot l'alcohol i està concentrant el gust. I ara ens falta parlar l'arròs. L'afegim un cop el líquid s'ha evaporat. I el que volem és cuinar-lo 2 minutets per potenciar més el sabor. I l'arròs d'avui és un arròs tipus melós. Per tant, moviment. Volem que ens deixin aquest midó per tal de que ens quedi
amb permís dels italians, un risotto. L'arròs l'hem cuit 9 minuts, aleshores hem posat les carxofes, l'hem deixat 3 minuts més, que ja són aquests 12 totals, i ara és el moment d'acabar amb les navalles. Ja podem parar i ho acabem amb un raig d'oli. La veritat que és un plat que ja us he dit que no era complicat. Mireu, ara busquem aquí alguna carxofa, navalla que sigui així, una mica. Què us sembla? Un arròs fet amb llaunes que podeu tenir al rebost. Doncs ja ho tenim. Avui hem fet un salmorejo de bruixots molt refrescant i un arròs de llaunes. 2 receptes fetes amb un pim-pam.